Bon dia. Bon dia, Catalina, com estàs? Bon dia, Joan. Molt bé, i tu? Bueno, pues en la resaca de nou Setmana Santa. Sí, ja sé que fa un dia que estem aquí ja, Enyores les processons, Joan. però, hombre, no saps... Mira, abans de començar una mini anècdota i anem a la careta, però de no res. Un dia mons pares me diuen: Joan, avui anirem a pegar una volteta per Tortosa. No? I jo, bueno, vale, venga. Anirem a veure una processó, tal, no sé què, anirem a veure una cosa que és preciosa. No sé quina processó era, ni m'interessa. Jo no havia assistit mai a cap. Una gentada a Tortosa, a la catedral. Una gentada. I jo dic, bueno, aquí se ficaran a fer acrobàcies, se ficaran a tocar algo, se ficaran... Pum. Pum, pum. Pum. Bueno, sí, és pum. Pum. Pum, pum, pum. Bueno, això. Pum, pum, I jo. pum, pum, pum. Però en algun moment... No, i de cop comença a aparèixer gent en una caputxa, punxaguda, un mal rotllo, Del Ku Klux Klan. però literal. I jo me quedo així i dic, mama, papa, on m'heu portat? Em fan, és la processó, tal, no sé què. I dic, les vaig dir, per favor, m'on podem anar? O sigui, mai no s'hi soc dir, quan estic en un puesto on no vull estar... I mira que donen caramelos, però no sé si enfiar-me d'estos caramelos. M'on podem anar, per favor? Dit això, qui la celebrigue, bravo, aplausos màxims, ho respecto, però no és una de les processons o activitats que m'agrada gaudir. Però no, tinc ressaca de que, bueno, pues, havia descansat estos dies i ara pues, no puc. Claro, si la vida del treballador. Pues sí. I pues, com que avui hem tornat de Setmana Santa, anem a posar la careta del dematí mañana. La careta santa, ok. La careta santa. De Matí Mañana, el programa despertador de 21 Radio. Com sempre, comencem en esta cançó mitiquíssima. S'ha posat de moda, anem a dir. Sí, la veritat és que sí. Sí. Bueno, a veure, Caterina, què mos portes avui? Jo avui al volia dematí parlar d'un tema perquè l'altre dia, no sé, em vaig quedar flipant d'una notícia que vaig llegir, no sé si ho has sentit, però sobre la sentència del Regne Unit, i és que el terme dona, a partir d'ara realment anirà determinat pel sexe biològic i exclourà les dones trans. Ai, però això és veritat, això és... És verídic, és verídic. O sigui, tinc moltes preguntes de cop. Si jo me fico una vagina... No et ficaràs una vagina. O sigui, si jo m'opero perquè vull ser una dona, me sento dona, i faig pel procés d'operar-me i me canvien el meu penis o sigui, el que tinc per una vagina, llavors en teoria soc dona o no? Clar. Saps? La cosa és... No sé si m'entens. Sí, jo t'entenc, Joan. T'has de ficar vagina per ser dona? Una cosa és el sexe i l'altra cosa és el gènere. Claro, I aquí sí, hi ha d'haver una diferència molt gran. Hi ha una diferència molt gran i és que el que tingues a baix no té res a veure en el que tu sents, com te sents, si te sents home, si te sents dona, si te sents les dues coses o si no te'n sents cap, etc. Vull dir, en principi ningú t'ha de dir el que ets, no? Pues en este cas, ningú t'hauria de dir si ets home o dona. Perdó, que estava... Sí, el que sí que li han dit a Caterina és que es mou una mica cap a la dreta. Sí, bàsicament, però bueno. cap a la dreta literal. Literal, no la figurada. Sí. Bueno, que escolta, no sé. Bueno, la cosa és que és una decisió sobre el litigi entorn la llei escocesa que incloïa les dones trans en la quota per arribar a la paritat en l'administració. És a dir, és que ara ho estic explicant molt ràpid i potser no se m'està entenent. Dóna'm l'hora, dóna'm context, per favor. La cosa és que al Regne Unit, pel que tinc entès, hi havia una llei que admetia les dones trans com a dones a tots els temes legals, no? Vull dir, per exemple, poder fer ús d'un servei de l'Institut d'Igualtat de Feminismes, no?, de cara a les dones. Bueno, en aquest cas ho estic dient com una mica en el que hi ha aquí, no? Vull dir, per exemple, tu en pots fer ús, tot i sent una dona trans. Per què? Perquè ets una dona. Vull dir, dona trans significa dona. La cosa és que ara, per exemple, no en pots fer ús.
perquè ara el que consta com a tu, el que ets legalment, és un home, no una dona. O sigui, tu has fet aquest procés legal de canvi i ara mateix ja no servirà per a res perquè tu biològicament posa que ets un home, per tant, te quedes com a tal. Tot i que tu t'hagués posat a una intervenció quirúrgica per canviar de sexe com si no ho has fet. Vull dir, és que canvia directament, no? Però això és una tonteria. Bueno, sí, és una tonteria. Ho és. És una tonteria i és més. A veure, potser no hauria de ficar aquest exemple, però si hi ha una persona que se sent dona i se retoca estèticament o el que ella vulgui i tal, i queda normativa de dalt a baix, i els anglesos no se'n donen ni compte, no? Però de cop, com que el DNI fica que té el gènere masculí, és que té el gènere masculí, ja no pot entrar, no? Que és com a... Segur que si fos perfectament normativa, s'hagués quedat per ser normativa, segur que no en donaríeu compte, no? Però, clar, des del moment en què te ho diuen, no, llavors ja no ho veig. Però, clar, potser és que... També és veritat que posem molt el foco en persones que es posen en una intervenció quirúrgica, no?, en què es fan 1000 canvis i realment una dona trans no té per què posar-se a res. Per això no volia dir això tampoc, però m'entens el que vull dir? Vull dir, però que molta gent té primer el concepte de dona trans com una persona que passa per diferents intervencions quirúrgiques i això... No té per què ser-ho. Vull dir, no té per què. Vull dir, aquí a Terres de l'Ebre, per exemple, és que justament d'aquest tema em van parlar en una entrevista al districte amb Hortèsia Cabrera, que ella no ha decidit, crec que era hormonar-se ja directament, saps? Perquè també està el procés d'hormonació, tampoc no el procés d'intervenció. Llavors és com... saps? Vull dir, no té per què anar lligat. Igualment, per les dones, per aquest col·lectiu de dones que han demanat que la llei canviï, bàsicament se'ls ha acceptat. Anem a posar, perquè no sé si surten de canviar la llei o de guanyar la loteria, perquè és impressionant, vull dir... Brincades, tio. Ves. Hòstia, vaya cara de Karen! ¡Hola, qué locura! Son dos Karen. Dos Karens. Pero, hostia, mira. Oh. Son la panda de les Karen, tío. Són la panda de les Karen. Bàsicament és l'organització For Women Scotland, que va arribar al Suprem britànic per a demanar l'aprovació d'aquesta llei, no? Que justament va ser vetada pel govern de Londres. Però bueno, el Suprem així ho ha dictaminat, no? Mare meua, tio. Mare meua, tio. La cosa és que aquí m'he ficat les mans al cap perquè afirmen que encara que la paraula biològic no apareix, o sigui, això el Suprem, vull dir, el Suprem, encara que la paraula biològic no apareix a la definició, a la llei, el significat habitual d'aquests termes correspon a les característiques biològiques que fan d'un individu un home o una dona. Que dius tu, això ho has tret de la Universitat de Massachusetts, perquè jo no ho entenc. O sigui, en quin moment? Massachusetts. Que literal, vull dir. Mare meva, quina cara. És que per la gent que m'ho estigui escoltant, és la típica cara de la veïna que si estàs jugant a pilota al parc te diu para de jugar a pilota ara mateix! I te pren la pilota. I no tornes a veure la pilota. Total, O la veïna de baix. Estàs fent massa soroll! Sí. Hosti, tio, mare meva, Pau, mare... La cosa és que, davant d'això, o sigui, dius, vaya putada, però és que anem a parlar de tot el que això pot arribar a comportar, perquè pot afectar els usos dels espais públics, gestió de presons, retribucions per maternitat, vull dir, per exemple, si una dona trans és agredida per un home, ja no es considera violència masclista. Claro. Cosa que dius, saps? No sé. No sé, saps? Però també les limitacions dels usos d'espais públics, no? Se'ls pot excloure espais reservats per a dones, com vestuaris, hospitals, centres d'acollida... Si va al gimnàs haurà de canviar-se el vestit d'home, saps? L'altre dia justament parlàvem d'un home trans que es diu Brandon Tina, no? Que que es van enterar de que era trans perquè el van posar a una cel·la on hi havia dones. Pues
És que tenim en fons les imatges de la celebració i és patètic, És que és molt patètic. És patètic, O sigui, acabes d'excloure patètic, a una part de la població i És estàs en plan de, patètic, ai, que de guai, veritat, anem a fer patètic, fugates. Bueno, en fin. Patètic, com bé dius, Joan. Bueno, la cosa és que ara, lo que parlàvem de Brandon... Però és que ballen lo YMCA. Ting, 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 ting. Mare meva. És de vergonya. Parlàvem l'altre dia de Brandon Tina, que justament va... un home trans que el van descobrir... Perquè van a la presó, no? Sí, i el van posar... Pues ara mateix també podrà passar en dones trans, no? Tornem a... Què era la pel·lícula? 1980? Sí, per ahí. Ai, 80, 1990. Que esperem que no arribin a la presó, que tinguin una bona vida, però... Exacte. Però si vas al metge, per exemple, no? Ja... També afectarà les retribucions per maternitat, és a dir, si tens un fill, t'hauràs de limitar a la baixa paternal, tot i que dediques les mateixes hores que una dona cis a cuidar el teu fill. Vull dir, en fi. La cosa és que tots els fets posen en risc la seguretat de les dones trans. Per tant, és discriminació. Vull dir, això jo trobo que està bastant clar. Perquè és com, no, però les dones trans continuen, perquè això ho està dient el Suprem, les dones trans continuen protegides. Perdona, protegides per què? Per ningú. Diu, no, perquè estan soles ara mateix. Exacte, però és que ja bàsicament no les reconeixes com el que són. Com han d'estar protegides? Ja no existeixen. Les estàs ridiculitzant d'alguna manera. Quin asco, me dona asco, sincerament. És que les imatges, no me llevo la imatge del cap de com celebren. Ojo a les declaracions de les feministes, entre cometes, perquè se fan dir feministes, que han lluitat per aprovar aquesta llei, no? El litigi... Les Karen se fan dir feministes? Clar, és que això... Bueno, bàsicament podem dir que són terfes. Saps què vol dir el terme terf? No. O sigui, són feministes radicals, ja te dic jo, entre cometes radicals, transexcloents. Se fan dir així. Transexcloents. Claro, exclouen a les dones trans. Pues és bàsicament el que estan fent aquestes dones. Llavors, Women for Scotland, ¿vale? perquè és que han de sonar així. És que imagina't Mujeres por España. Ara diuen que les dones estan protegides pel seu sexe biològic. Què dius tu? Diu que el sexe és real i que les dones poden ara estar segures que aquells serveis i espais designats específicament per a les dones són per a les dones. Però no som transfobes, O sigui, m'espanta una dona trans, però no soc transfoba, o sigui... Però, ai! O sigui, literal. Vale. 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 En fi. És que, a més, el que diem, en tot el seu papo, el Suprem recorda que les persones trans tenen protecció, no? I han aconsellat no llegir la sentència com un triomf d'un grup sobre l'altre. Podem tornar a ficar les imatges, per favor? En lo YMCA. Sort que no és un... Menos mal que no és un triomf! Menos mal! Menos mal! Mare meva, tio. En aquest sentit, el president del tribunal ha recordat que la llei del 2010 també protegeix les persones trans contra la discriminació i assetjament. Contra la discriminació i assetjament! O sigui, contra la discriminació! Anem a posar el punt aquí. Una cosa. L'acabes de dir una dona trans que no és una dona i estàs dient, no, te prejudicis contra la discriminació con su santo papo. És que de veritat... Ai, és que és del pal. Jo no sóc transfòbica, però només no vull anar al mateix lavabo que tu. És que sona així. En plan de, no, jo et respecto, però biològicament ets un home, I tu, tot i que me digues que això t'afecta, jo te respecto, A mi em dona una ràbia tan gran que la gent se tingui que... O sigui, que una persona li dedique tant de temps de la seva vida a putejar la llibertat d'una altra, perquè és la llibertat, és les ganes o la dependència que aquella persona vulgui ser, vulgui viure la vida com vulgui, sense que et faci mal a tu, tio. Quin mal te fa canviar-te a un vestidor en una altra persona? Que pues, no he tingut la sort de néixer com has nascut tu, tio. No he tingut la sort. Ella totes les nits se'n va pensant que ojalà hagués nascut com has nascut tu. De fet, inclús potser t'admira. I tu li fas això, saps? I ho celebres a la seva cara, saps? I ho celebres. És de ser mala gent, tio, és de tindre mal fondo, és de ser mala persona. És de ser mala persona, tio. Deixa'ls viure tranquils. Bàsicament. No sé, tio. Si vols buscar coses ja... Claro, evidentment trobaràs, però
Tio, deixa viure la gent tranquil·la, intenta ajudar la gent. I espera't, perquè encara no t'he llegit la declaració de Kirchner... Espera, és que no sé ni com que me l'hagi llegit. Faulkner, presidenta de la Comissió d'Igualtat i Drets Humans del Regne Unit, que ha rebut en satisfacció la sentència. No para. I a més, diu que és una sentència que permet protegir els drets de tothom, també els de les persones que volen mantenir espais d'un sol sexe. Que sí, que hi ha una mica de llei a la teua transfòbia, bàsicament. Sí. Anem a escoltar Terrible. ara, perquè heu d'un mitjà de comunicació que ha volgut veure què en pensen les activistes trans i també el col·lectiu Feministes per Catalunya sobre aquest fet. Ara primer estarem escoltant la veu de Judith. Un moment, pots donar-li un moment? De Judith Joan Wicks, que és activista trans, i després escoltarem la declaració d'una dona del col·lectiu de Feministes de Catalunya. Aquesta sentència suposa, en el fons, una política de cossos. Hi ha cossos que estan protegits i cossos que no estan protegits. Les lleis no han de definir què és una dona ni si la Terra és rodona o plana. Això ho defineix, naturalment, la ciència. I sembla que hem arribat a aquest punt perquè hi ha hagut accessos en els que s'ha fet, per la via de la llei, imposar una ficció. En aquest cas, sobre la definició de dona basada en un sentiment intern que pot tenir qualsevol home. Les conseqüències per les dones trans d'aquesta sentència del Tribunal Suprem Britànic són terribles. D'entrada perquè som un dels col·lectius que patim més agressions, d'entrada, i després perquè ens es protegeix contra realment la violència que hi ha. És molt important, sobretot, que això s'aprovi, no només des del punt de vista del Tribunal Suprem del Regne Unit, sinó també en el context d'un govern laborista, un govern progressista. En el cas català i de tot l'Estat, el paradigma és un altre. El paradigma és un paradigma de drets que està lluny d'un paradigma biològic, realment és un paradigma que té en compte les discriminacions, les vulnerabilitats socials que hi ha més enllà de la corporalitat que puguis arribar a tenir. Mira, que tenia una cosa que, a veure, no és una dada tampoc d'estar orgullosos, però per a que ens fes una idea també de com funciona la nostra societat. Jo segueixo una noia que és activista trans també a les xarxes socials i sempre penja els mateixos... Té un argument molt recurrent que et fa pensar una mica, que és, que sé que no t'agradarà a tu, però vull que mantinguis una mica on va la qüestió. La tercera categoria més buscada de pornografia a internet són dones trans. És la gent trans. I un 90% de la gent que ho busca és un home. O sigui, els homes heterosexuals d'avui en dia se masturben, pensen, miren, pornografia transexual, i després surten al carrer a criticar a les transexuals. Saps? Que, evidentment, la pornografia no és el més indicat per a guiar-nos en cànons ni tot això. No, però perquè veigues com la gent a casa fa unes coses, però quan surt, potser per a no desentonar, potser per a fer la broma i quedar bé amb els col·legues, o potser perquè el que toca diuen tot el contrari, no? I te'n dones compte que aquesta gent estàs fent una putada terrible. Terrible. És com si ara te dic, bueno, Joan, a partir d'avui legalment ja no ets un home, seràs una dona i tu te quedes. Per què? Pues jo sempre he sigut un home, no? Vull dir, és que és el mateix. I diu, és que és un sentiment... Perquè ara, un dels arguments que ha donat la de Feministes per Catalunya, o no sé què... En fi, és que ha dit que ser una dona és un sentiment, no és un sentiment que pot pensar qualsevol home, que és com també un comentari molt transfob. O sigui, no ets una dona trans, per què parles? Vull dir, saps? Jo no me puc posar a la ment d'una persona, perquè bàsicament ja continua la creença de que és una malaltia mental. I no ho és. Ser trans no és una malaltia mental. S'ha de trencar ja aquest argument, perquè no té fonament per a res. O sigui, està parlant de ciència, no sé què, i no ha obert un puto llibre en sa vida, esta dona, saps? Vull dir, és que literal. I fa molta ràbia perquè
continua la gent opinant de coses que potser no està dignat ni a parlar en una dona trans, ni en el que sent, ni en els seus arguments, ni saps? Ja. Vull dir, arriba un punt que dius, arriba un punt que la societat estem molt avançats i continuen havent aquestes discussions que al final el que fa és alimentar l'extrema dreta, bàsicament. El que t'anava a dir és, dis-me loco, però que hi hagi aquesta barrera tan marcada entre home i dona i no la pots passar, no va en contra una mica de trobar una igualtat real entre persones? Perquè estem parlant de persones, no? L'ideal seria que tothom fos igual. És que això és realment la lluita feminista. Si mires en separar-ho, no pots passar, que d'esta manera, que aquí no pots passar. Els binarismes, que no tot és blanc o és negre, que també, no sé, vull dir, hi ha persones que no se senten home ni dona. I a tu què més t'hi fot, tio, és que a mi, Caterina, mentre a mi no me... És que no sé, mentre no m'esquitxe d'una manera que m'arruïni la vida... És que el problema és que És que no a mi me dona igual com se senti la gent. És que se sentiguen com vulguen i que s'identifiquen com vulguen. És que quin... No sé, tio, és que... És el que et dic, si vols acceptar-ho, ho acceptis. Si vols acceptar-ho, ho acceptes. En l'hormonació... Si vols ajudar, ajudes, si no, no. En l'hormonació en xiquets petits, no? Bueno, en xiquets petits, en adolescents i en això. Hi ha molta gent que diu, uah, no sé què, que hi ha este problema perquè hi ha xiquets que es comencen a hormonar, no són prou grans per decidir el seu gènere, i és com, vale, bueno, si anem així, que tots els crios se prenguen bloquejadors hormonals. Si un crio no pot saber lo que és, no? Ja, naixes neutre. Així d'esta manera, tots neutres, i quan arriben als 18, saps? Com els nenucos. Sí, literal. Naixes nenuco fins als 18. Llavors al 18 ja tries, En fi. A mi el que em dol és que hi hagi tanta gent amb ganes d'arruïnar la vida a les altres. Bueno, no sé, és que jo soc dona i tu no. És que no ho entens. Jo sóc home... És que, tio, de veritat no tens res més interessant que fer. Ja. Res? En sèrio, res? Yoga, spinning, pilates... No sé, tio, aprendre anglès. Ja per acabar, m'agradaria dir... Bueno, també parlar... Justament l'altre dia parlàvem d'Escape. Sí. I vam parlar de la cançó de Colores, que no sé si la pots ficar en un moment, per favor. Va, Ferran, va, home... És que Ferran no és molt fan de la cançó. A veure, explica't la YMCA i el tralalé i el tralalà. Ja. És per la... Vale, pues espera. Jo tinc una crítica a esta cançó. Anem a escoltar-la. Que està feta en el bon sentit de tot, vull dir, però que hi ha una cosa que vull... Sí. És dolenta, diu-lo, perro. Molt bé, baixa la veu. Ella nació en un cuerpo equivocado. Pues com va dir una activista de les Terres de l'Ebre /Terrassa, perquè és de les dues bandes, Kai Moyano, lo que està malament /equivocat no és el teu cos, és la mirada que decideix el teu gènere. I en això acabo la secció. Bravo! Vaya aplausos més tristos, quan només som un sona tristíssim, Que guai la secció d'avui, Caterina, m'ha agradat molt. Bueno, no m'ha agradat massa, però... A mi no, t'anava a dir, ojalà no haguéssim de parlar d'això, però volia dir-ho perquè justament és que estàvem al bar amb uns amics i va venir mon germà i fa, heu vist les notícies? I era com a actualització d'última hora, saps? I dic, no, què ha passat? Dic, ara, saps? Dic, ara jo ja estic distesa. I em va ensenyar això i vaig pensar, què dius? O sigui, en quin moment no m'ho creia? Vaig haver de buscar-ho perquè no m'ho podia creure. No creus que la vida seria més fàcil si la gent sí que és més a mirar per ella mateixa i no pel que fan els altres, no? Bàsicament. Però no només en aquest tema, en absolutament tots, Hi ha tanta gent que es preocupa pel que està fent el veí que no mira el que té a casa, saps? O sigui, bueno, que és reflexió meua, però també perquè si venen massa immigrants, perquè venen massa... No sé, saps? En tots els àmbits que hi ha aquesta crispació que sempre ens hem d'acabar barallant tots, tio, si deixessis fluir una miqueta més, potser seria més feliç, no? Pues sí. Mira Ferran, com li agrada el nou disco Escape, perquè el deixa fluir. Se'l veu? Vale, perdó. Li he dit, posa colores. Ningú ha vist la cara de la nostra realització, però ha sigut cara de... Dos escopetas técnicas. Además, te digo una cosa. Dos escopetas técnicas. Sabia que ho picaria. Però bueno, ha sigut per fer-li una petita crítica. Millor, no llavors? Com lo conec?
Com lo conec? Fa que sí. Fa Aquí que, no bueno. ja no he trobat... No he trobat el Sorollet, adequat. l'està buscant. Ah, vale. Ai, Déu meu, nostre senyor. Arreando que es tarde. Exacte. Efectivament, quedava poc temps per la secció, gràcies. Torna a ficar, per favor, torna a ficar. Arreando que es tarde. És el millor. Una altra? Bueno, va. Pot ser una altra? Una altra? Una altra, va. Una última. Bye. Bueno, un whisky a dormir. Esta bona. Bueno, pues no res, Joan. Mos veiem ara a la segona part. Bueno, Caterina, doncs mos veiem ara a la segona part. Adeu. Adeu.